Un informe ha posat de manifest que la meitat de persones LGTB amb feina amaguen la seva condició a les empreses per por al rebuig. Un 60% assegura haver viscut algun tipus de discriminació o hostilitat en la feina durant els 2 darrers anys. Aquest estudi ha estat elaborat per l'ESADE Business School, Universitat Ramon Llull, amb el suport de la Workplace Pride Foundation i la col·laboració de la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Transsexuals i Bisexuals. Però com es produeixen aquestes discriminacions? El que més ens arriba és el típic acudit, la típica, comencen amb mofes de cara al col·lectiu, tant amb això no trobem distàncies entre gais i lesbianes, sobretot aquelles que tenim més plumes se'ns hi nota més. Aquí la visibilitat és molt, on tenim visibilitat queda molt pronunciada la marginació. De manera indirecta són les que d'alguna manera, tot i que són invisibles, són com les més denunciades. I entre elles trobem a persones que estan discriminades que no poden tenir ascensos laborals, de que no poden canviar de categoria, de que no poden accedir a la formació, a persones que el seu entorn laboral és hostil i no és amable i llavors és molt complicat poder sortir de l'armari. La representant del grup LGTB d'UGT ens confirma que l'accés a promocions laborals és una de les dificultats que poden trobar les persones del col·lectiu una vegada fan pública la seva condició. I sobretot la real promoció, una vegada estem dintre de la feina, ens trobem amb una segona discriminació. No només és l'entrada i el manteniment, sinó una vegada hem entrat i ens hem mantingut, sincerament tenim moltes més dificultats i això sí que estadísticament també es pot demostrar per promocionar-nos. Una vegada, torno a insistir, ens fem visibles. Una mirada poc crítica, però més habitual del que ens pensem, conclouria que, sense més, qui tingui un ambient hostil per amagar-se en té prou. Però amagar-se té conseqüències per la salut. Provoca repressió, tensió, estrès i frustració. La discreció ha de ser una elecció lliure, no pas una imposició per por al rebuig, la discriminació o la pèrdua de feina. A banda que expressar la pròpia sexualitat és un dret. Perquè si surten de l'armari i fan visible la seva orientació sexual, la seva identitat sexual, es troben tenen por i incertesa de què passarà amb el seu lloc de treball, que el poden perdre o se senten que estan com amenaçats per aquest ambient laboral, no? Amb tot, les situacions més habituals de discriminació LGTB-fòbica no solen ser explícites i són, per tant, més difícils de demostrar si es denuncien. No són fàcils de demostrar perquè en general ningú va i li diu al seu treballador, al treballador o la treballadora, li diu estàs acomiadat perquè ets gai o lesbiana, perquè això directament està tipificat i seria ràpidament demostrable, però es fa de manera civilina, de manera amb assetjament. Tenim un cas molt clar a Comissions Obreres, que el dia 20 de maig el portem a judici ja, de l'Alfons Toledano, que és un noi que era el típic cas de manual, que és un noi que ha estat felicitat per la seva feina, un treballador, diguéssim, modèlic, i que en el moment que va fer visible la seva orientació sexual, en el moment que va voler participar de la vida social amb la seva parella, amb el seu company, en aquell moment, quan l'empresa s'assabenta, l'empresa o la persona que tenia superior en el seu càrrec, doncs comença a fer-li la vida impossible. Per part d'UGT, però, ens parlen que també estan produint-se situacions explícites de LGTB-fòbia. Ens estem trobant amb casos escandalosos, vull dir, casos que la gent no es pot canviar amb un vestuari perquè li estan dient cuidado que entra el maricón de mierda todos contra la pared, o sigui, casos molt concrets on hem aconsellat de gravar-ho i de fet hi ha casos que els estan portant des del gabinet jurídic acompanyats pel grup LGTB. Tot i els punts en comú de la discriminació de les persones LGTB, hi ha diferències entre gais, lesbianes i transsexuals. I en el cas de les dones lesbianes jo crec que triplement, no? Pel fet que ja d'entrada les dones tenim una bretxa salarial bestial, les condicions laborals són molt precàries, el tema de la contractació a temps parcial,
però a més ets dona i a més ets lesbiana. O sigui, per mi és una triple discriminació. Les dones lesbianes ho tenen molt més complicat per fer visible la seva orientació sexual, no? Les que estan pitjors són sobretot les dones transsexuals per la seva gran visibilitat, però a la mateixa línia que la lesbiana amb pluma i a la mateixa línia que el gai amb pluma. En molts casos, les persones trans tenen serioses dificultats per accedir al mercat laboral. Per això, des dels sindicats, es demanen mesures específiques per afavorir la seva incorporació i evitar que es trobin abocades a només poder exercir la prostitució. En l'àmbit de la protecció legal, tot i que el marc legislatiu actual compta amb els principis generals que permeten la lluita contra la LGTB-fòbia, en molts casos aquesta queda limitada per la inexistència d'un abordatge específic, integral i preventiu. Fins ara, només la llei estatal d'igualtat permetia un abordatge específic, tot i que en moltes ocasions la prevenció de la LGTB-fòbia ha quedat diluïda entre els temes de gènere. D'altra banda, encara manca que els drets LGTB s'incloguin de forma decidida, efectiva i àmplia en la negociació col·lectiva. Mitjançant la xarxa i la xarxa d'agents sindicals per la igualtat estem intentant d'arribar-hi i de fer conferències amb la campanya Jo també LGTB perquè ens hi trobem que amb gent que hi ha força col·lectiu LGTB també se senten discriminades i discriminats, sempre i quan la seva orientació i identitat sexual sigui, insisteixo, visible. En l'àmbit laboral queda molt per fer i la proposta de llei pels drets de les persones LGTB, actualment en tràmit al Parlament de Catalunya, pot ser una oportunitat per fer-ho. Jo penso que aquesta llei pot recollir molts aspectes importants i que ajudarien a combatre, per una banda, l'homofòbia en el món laboral. Per altra banda, seria per poder incorporar propostes propositives, no? I impulsar que el món laboral sigui més amable, més inclusiu, i podem parlar de coses com començant per l'autoritat laboral, que estigui ben formada, informada i formada, les dues coses, a l'hora de presentar, de quan es presenten casos d'assetjament, de quan hi ha discriminacions. També podem incorporar mesures per corregir el que comentava al principi amb el col·lectiu de persones trans, que és un drama el que succeeix amb aquestes persones, i es podien incloure d'alguna manera algunes mesures per poder reincorporar-les al món laboral.